A Catalunya hi ha unes 30 organitzacions creades amb l'objectiu de vetllar pels drets dels consumidors. Concretament, s'encarreguen d'oferir informació i assessorament, defensa jurídica i publicacions i estudis especialitzats a tots els seus associats. Un exemple n'és l'Organització de Consumidors i Usuaris de Catalunya, l'OCUC. Aquesta entitat és una associació sense ànim de lucre que assumeix les funcions de defensar, educar, difondre, promoure i representar els drets dels consumidors i usuaris de Catalunya. Aquesta defensa la fem de diferents formes, atenent personalment a totes les persones que venen a les nostres oficines, mitjançant la nostra revista i un full informatiu que s'envia periòdicament a través de les nostres publicacions, de la pàgina web i també a través de diferents comunicats que podem fer als mitjans de comunicació perquè tots els ciutadans es puguin enterar d'allò que els interessa. Les necessitats dels consumidors poden ser tan àmplies com l'oferta actual de béns i serveis. Per aquest motiu, les associacions d'usuaris cobreixen un gran ventall de temàtiques. En el cas de l'Associació d'Usuaris de Bancs, Caixes i Assegurances de Catalunya, AISEC-ADICAE, el seu objectiu és aconseguir una societat més justa des de l'àmbit del consum financer, millorant les relacions entre empreses financeres i consumidors. Ofereix, doncs, assessorament en temes tan rellevants com els productes i serveis bancaris, les assegurances o l'habitatge. Bé, des de l'associació AISEC-ADICAE ens vam especialitzar en temes financers, sobretot perquè creiem que el consum financer també era consum, no? I d'entre els milers d'actes de consum que es fan diàriament, doncs tots segurament s'iniciaran demanant finançament, utilitzant un mitjà de pagament concret, no? I ja vam decidir que des de l'inici d'aquests actes de consum, on el tema ja comença a ser preocupant si realment algú t'enganya o no tens tota la informació, doncs que els consumidors sapiguessin exactament quins eren els seus drets i tinguessin tota la informació per poder decidir després. Tant les entitats públiques destinades al consum com les associacions poden ajudar-nos en cas de reclamacions, queixes o denúncies i ens poden proporcionar tota la informació que necessitem en cas de dubte.